Ahir obríem aquest informatiu amb les noves mesures que presumiblement començaran a aplicar-se a partir de la setmana que ve. Una flexibilització de les restriccions on destaca l'extensió del toc de queda fins les 11 de la nit, el qual permetrà l'obertura de la restauració a l'hora de sopar. Aquesta opció, que avui ha estat compartida per part del govern en una reunió amb els actors socials de l'illa d'Eivissa, ha rebut tot el seu suport. No obstant, hem conegut que els representants de la petita i mitjana empresa han decidit alçar-se en plena reunió com a mostra de disconformitat amb l'executiu autonòmic. Consideren que les mesures es decideixen de manera unilateral i que no se'ls té en compte. Mostra d'això és que en aquest encontre diuen que, més que a escoltar-los, els membres del govern venen a exposar decisions ja preses. Tal com ens ha dit la presidenta de PIMEF Restauració, Verónica Juan, amb la sortida abans d'hora de la reunió d'avui, volen fer encara més visible, si cap, el seu malestar.